l'any 2010 es va posar en funcionament un nou centre de recerca científica a les Illes Balears, l'Estació d'Investigació Jaume Ferrer, ubicada a la Mola, a Maó. La història d'aquest centre començà l'any 2005, quan la Direcció General de Recerca del Govern inicià les passes per a crear infraestructures de recerca a Menorca en el marc del projecte més ampli de xarxa d'estacions d'investigació a les Illes Balears. L'any 2007, el govern signà un conveni amb el Ministeri de Defensa per a la cessió de l'anomenada bateria de fora per a usos científics. Començaren així les obres per habilitar els espais de la bateria com a centre de recerca. Un conveni signat ara fa poc més d'un any amb l'Institut Espanyol d'Oceanografia va permetre la posada en marxa de l'activitat científica. Mesos després s'incorporà el personal de l'oceanogràfic amb el mallorquí Joan Moranta, investigador titular al front de l'estació. L'Estació d'Investigació Jaume Ferrer forma part d'una xarxa d'estacions costaneres del govern balear, que la idea és tenir una estació costanera a cada illa amb la idea de diversificar el tema de la investigació a Balears, que no només estigui centrada a Mallorca, sobretot la investigació marina. L'estació Jaume Ferrer està situada a la península de la Mola, una zona de grans instal·lacions militars actualment en desús i majoritàriament convertides en museu. L'estació és fora de la fortalesa principal, en unes antigues instal·lacions d'artilleria situades molt a prop de la mar, a la part nord de la bocana del port de Maó. És, sens dubte, un lloc amb un gran potencial per a la realització de tasques de recerca relacionades amb el litoral i la mar. La situació estratègica de l'estació també és molt adequada, perquè estem precisament a la bocana d'un port, que per una banda té una part bastant natural, amb uns ecosistemes ben conservats, i per una altra tenim la part més interior del port, que està molt contaminada, on l'efecte de SOMO se nota per tot on baix. Per tant, tenim una gran facilitat d'agafar mostres, però al mateix temps tenim la possibilitat de comparar sistemes impactats per SOMO amb sistemes en un estat natural bastant acceptable. En una primera fase s'han habilitat diversos espais que en Joan ens convida a visitar. Aquest edifici d'aquí s'ha restaurat i ara entrarem a la zona de feina. Està dividit en tres mòduls, un on tenim els despatxos i el laboratori, una altra zona del mig, que seria una sala de multiusos, i la zona d'allotjament. Això era l'antic polvorí de la bateria militar, i nosaltres ara la zona que utilitzem com a magatzem. La zona de despatxos i laboratoris ja estan equipades per al desenvolupament dels projectes de recerca. Bueno, pues aquí tenemos distintos tipos de balanzas analíticas, unas con más precisión, con otras precisiones. Esto es un agitador y bueno, un espectrofotómetro para medir longitudes de ondas de distintas muestras. Luego tenemos también pues, una lupa y un microscopio. Son cosas básicas para un laboratorio. Y bueno, pues un baño tèrmico para calentar muestras que nos puedan hacer falta. També s'han habilitat espais multifuncionals i d'allotjament per acollir investigadors d'altres centres que ja han rebut els primers usuaris. A partir d'aquí ja és la zona on estan els investigadors que venen de fora. Bé, aquí és aquesta sala que podríem dir multiusos. Aquí hi ha en Mitko, que és un estudiant de doctorat de Bulgària, que ha vingut uns dies a fer feina amb nosaltres. I aquí ja hi ha entram a la zona d'habitacions i quartos de bany per la gent que ve de fora. Per conèixer millor l'activitat de recerca de l'estació, acompanyàrem els investigadors a realitzar un transecte pel port de Maó. La situació just de vora la mar, un dels punts que més es va valorar d'aquesta ubicació, facilita molt la feina. Nosaltres estem utilitzant el port com un petit laboratori particular, on tenim diferents gradients d'impactes humans i ambientals, i el fet de poder mostrejar d'aquí és una facilitat que no podríem tenir d'una altra banda. El transecte amb el CTD és una de les activitats que es realitzen de forma continuada. Per tenir les dades dels paràmetres referents en el transecte que fem dins el port de Maó, utilitzem un aparell que se diu CTD,
que ens dona dades bàsicament de temperatura, salinitat i conductivitat. I a part de la pressió, que sabem aquí, és un transecte que fem des del fons a superfície. Per tant, és un perfil que ens dona informació dels paràmetres de la mà, de temperatura, salinitat i pressió, a tot el perfil. I amb tots aquests paràmetres ens permeten tenir una idea bastant bona de quin és l'estat ambiental del port. I aquí hi ha uns 10 metres i mig. En pocs minuts s'arriba a una senzilla embarcació pneumàtica a un dels punts de mostreig. I això d'aquí ha d'estar zero, perquè ens compta els metres de cable que tiram. Ens va bé percebre quina fundària estem i quan tornem a pujar, quan ens falta perquè el FTD sigui d'alt. El deixem dins l'aigua. El deixem aquí en superfície durant un minut perquè s'atemperi. Vinga, idò. Començar. S'agafa dades 4 vegades per segon i el que fem és el perfil, caracteritzam tot el perfil des de la superfície fins al fons. Quan notam que toca baix, tot d'una tornem a pujar. I hem de fer una velocitat el més constant que puguem i a poc, perquè com més a poc neguem, més dades tindrem de la columna, però tampoc sense anar molt a poc. O sigui, hem de trobar una cosa, és com un metro cada segon o 2 segons, perquè també necessita una certa velocitat, que l'aigua que passa per el circuit tingui una certa velocitat, si no tampoc no mereix bé. Sí. L'operació es repeteix a diversos punts del port per recollir informació sobre diversos paràmetres de l'estat de la mà. Per recollir altres dades de forma continuada, també es disposa d'uns sensors situats just a la bocana del port. Tenim un sensor de corrents, que és un perfil de corrent que ens dona informació en temps real i continu de la intensitat de la corrent, la direcció, i a més també tenim instal·lats 2 CTDs que ens donen informació de la temperatura i de la salinitat en el fons i a 15 metres. Aquests sensors estan connectats directament a l'estació per un cable que ens permet tenir dades en temps continu. Aquests instruments i les activitats de recerca que s'hi desenvolupen són només uns exemples del potencial per a la investigació que té l'estació de la Mola. També són objectius del centre acollir altres grups de recerca nacionals i internacionals, impulsar projectes i aportar dades sobre les dinàmiques dels ecosistemes litorals, els efectes del canvi climàtic i d'altres transformacions provocades per l'activitat humana. Uns coneixements que poden contribuir a una millor gestió del medi a l'illa de Menorca, a les Balears i a la Mediterrània en general. Recorda, l'estació d'investigació Jaume Ferrer està situada a una antiga bateria de la Mola, a la bocana del port de Maó. El centre té unes condicions ideals per al desenvolupament de projectes de recerca sobre la mar i el litoral. La tasca científica que s'hi desenvolupa permet aportar coneixements sobre els ecosistemes litorals i els efectes del canvi climàtic a les illes i a tota la Mediterrània.